El ministre de l'Interior, Fernando Grande Marlaska, destitueix l'actual cap de la Policia Nacional a les Balears, Antonio Jarabo de la Peña. Jarabo va ser nomenat màxim responsable de la Policia Nacional a les Illes l'any 2012, pel llavors ministre Jorge Fernández Díaz del Partit Popular. La destitució de Jarabo s'emmarca dins de la remodelació que s'està duent a terme a mans de Grande Marlaska dins la cúpula policial. Entre els nomenaments, l'actual ministre ha posat al capdavant de la lluita antiterrorista Eugenio Pereiro, fins ara comissari general d'Estrangeria.